Aquest 2015 hem atès 87.500 pacients únics, 600 més que l'any anterior. És a dir, més de la meitat de la població d'Osona ha passat almenys un cop pels centres del Consorci Hospitalari de Vic per visitar-se, fer-se una prova, operar-se, anar a urgències, seguir un tractament. Enguany hem superat el llindar de les 18.000 altes d'aguts, un 9% més que l'any anterior, amb una estada mitjana per sota dels 5 dies. També hem incrementat un 4% les altes de tipus sociosanitari, hem atès a més de 57.000 urgències i realitzat prop de 12.700 intervencions quirúrgiques. Per fer de l'Hospital Universitari de Vic un entorn més amigable per als nens i nenes, hem estrenat una nova ambientació dels espais de pediatria i hem posat en marxa diverses iniciatives com un servei de préstec gratuït de joguines. A nivell quirúrgic, gràcies al benefici generat per l'activitat mutual, hem pogut destinar aquests recursos a reduir llistes d'espera, duent a terme més de 400 operacions extres de tipus públic. L'aposta per la cirurgia mínimament invasiva ens ha permès fer 2 de cada 3 intervencions majors per via ambulatòria, un avenç tècnic que, sumat a la implantació de nous programes com el Rapid Recovery, amb pròtesis de genoll, ha permès accelerar la recuperació i reduir el dolor dels pacients intervinguts. Els bons resultats a nivell assistencial han estat reconeguts amb el Premi Hospitals Top 20 a la millor gestió hospitalària i al millor servei de cardiologia de l'Estat. En la línia de potenciar l'activitat ambulatòria, l'any 2015 ha augmentat de manera molt important el nombre de visites amb l'especialista. També han mantingut una elevada activitat les unitats de tractament diürn, amb més de 22.500 sessions d'hospital de dia, més de 100.000 de rehabilitació i 14.500 sessions de diàlisi. La coordinació assistencial és clau per millorar la qualitat i la proximitat de l'atenció. Amb l'Aliança Hospitalària de la C-17 hem donat un nou pas endavant per millorar la recerca, l'atenció i el tractament de les persones amb càncer. En paral·lel, hem seguit reforçant l'aliança del Triangle amb la creació de la Unitat Territorial d'Anestesiologia i la Direcció Compartida d'Oftalmologia, i ja són 7 les especialitats en què compartim recursos amb els hospitals de Camp de Bànol i Olot. Enguany, hem pogut veure un exemple clar dels resultats d'unir esforços a la comarca, doncs el model integrat de seguiment i prevenció liderat per Osona Salut Mental ha aconseguit reduir els suïcidis a la meitat en una dècada. També hem posat en marxa un sistema de consultes no presencials basat en la comunicació entre professionals d'atenció primària i de 8 especialitats i el programa de teledermatologia. La coordinació en primària és també la base del nou model d'atenció integral a les alteracions del sòl pelvià, que hem implantat a la comarca per millorar el tractament d'aquestes patologies. En paral·lel a l'activitat assistencial, l'any 2015 han augmentat de manera important les proves diagnòstiques, tant les de laboratori com les de tipus intervencionista i de diagnòstic per la imatge. La dispensació de medicaments també ha crescut fins a superar les 3.290.000 unitats. Aquest 2015 hem signat un acord amb l'Hospital Clínic perquè el Centre de Diagnòstic Biomèdic assumeixi la direcció estratègica dels serveis d'anatomia patològica i de laboratori. Un acord que ens permetrà accedir a un nivell més alt de tecnologia, eficiència i coneixement en benefici dels pacients. El coneixement és també la clau del programa de detecció precoç de càncer colorectal, un programa de cribatge en què han participat 7.600 usonencs i que en el seu primer any ha permès diagnosticar 22 càncers abans que es manifestessin. Millorar l'atenció també passa per fer-la més accessible. Per això, el 2015, hem estrenat una aplicació per a mòbils i tauletes que permet consultar en línia les visites i proves que es tenen programades. Generar coneixement, difondre'l i ser capaços de traslladar-lo a l'àmbit assistencial és bàsic per fer avançar la salut. Durant el 2015, al Consorci Hospitalari de Vic hem impulsat 28 projectes de recerca i hem participat en la formació de 59 metges i infermeres residents i de més de 300 estudiants de Ciències de la Salut. Alhora hem destinat 13.300 hores a la formació continuada dels nostres professionals. El projecte impulsat pels serveis de rehabilitació i nefrologia per millorar la qualitat de vida dels pacients en hemodiàlisi ha estat guardonat amb el Premi Nacional d'Investigació en Infermeria.
A nivell intern, hem distingit 5 investigacions sobre la hiperglucèmia, la detecció del virus del papil·loma humà, les fractures vertebrals, la miastènia i les temptatives de suïcidi, com els millors projectes de recerca impulsats per professionals del Consorci. Mostra de la important presència de Vic a la divulgació de coneixement, aquest 2015 hem organitzat una desena de congressos d'abast català que han reunit alguns dels principals experts del nostre país en sida, cirurgia, traumatologia o càncer digestiu. Així mateix, 19 metges i infermeres han iniciat la seva formació com a especialistes a Osona, una vocació docent que hem promocionat entre els residents i estudiants de Ciències de la Salut a través del portal residents.vic i de les xarxes socials. La responsabilitat social és un element essencial i transversal de la nostra activitat. Enguany, 2 grans reconeixements ho han posat de relleu. D'una banda, la Generalitat ens ha distingit com l'entitat de salut més transparent de Catalunya. De l'altra, la Comissió Europea ha reconegut la nostra trajectòria en gestió ambiental, doncs vàrem ser el primer hospital públic del país en obtenir la certificació EMAS. La comunitat i el territori són una altra peça clau del nostre compromís. Durant el 2015 hem col·laborat amb 19 associacions de malalts i entitats sense ànim de lucre. Alhora, molts dels nostres professionals s'han sumat a aquesta tasca a títol propi, ja sigui participant en missions quirúrgiques o col·laborant en diferents ONGs. Un compromís amb les persones que també impulsem portes endins, amb activitats com l'acte d'homenatge a la trajectòria en què hem distingit a 54 professionals. Ens sentim orgullosos del que hem fet aquest 2015 i del que seguim fent dia a dia, perquè la nostra feina és la més gratificant del món, fer millor la vida dels altres.